us informo que acabo de pagar 2,55 per un bitllet senzill, perquè a més això t'he mobilitat a casa. És una pringada. Normativa 5 és que tenim els 5 punts o que hem fet 5 errors. Estic a punt de plorar. Has sentit com ha caigut el bolso aquest matí? Tia, m'he despertat d'un bot. Vale, vaig a procedir a obrir el calendari d'Advent d'avui principalment. Encara un que es pon, faré també els 2 clips pels propers vlogmas per tenir-ho. Avui és? Què és avui? 5. És aquest d'aquí. Ai. M'encanta. És com un l'aneix d'Eli Plus. M'encanta. Que mona, per favor. Hola. Fa molt olor, a més a més. Que mono. Hola noies, a aquestes pintes us dic que ja soc a casa perquè és super tard avui, s'ha fet super llarg el dia. Tenia moltes ganes d'arribar. He tardat com moltíssim entre que hem sortit al pis, que hem arribat a l'estació, agafar el tren, no sé què, un drama. I bueno, he arribat, he anat a buscar un paquet que m'havia arribat. El jersei superbé, o sigui, m'encanta. És el meu jersei preferit, ara mateix. Un top que, bueno, està bé, o sigui, no és un gran top, però em va costar 2 euros, llavors, bueno. I llavors uns pantalons que són superxulos, però em van molt grans. Llavors vull mirar si es poden canviar per una talla menys, o si s'han de tornar o què s'han de fer, perquè tot i que em van sortir bastant baratos, i de fet jo volia fer la comanda per pantalons, perquè me'n faltaven, doncs tampoc és plan de perdre 15 euros per uns pantalons que no em posaré perquè em fan bossa. Llavors vull mirar, perquè... Déu meu. Llavors vull mirar què faig, però bueno, faré un haul igualment a TikTok. I parlant de TikTok, ara mateix estic aquí editant un vídeo per TikTok. Noies, estic ara editant el vlogmas i mireu què vaig dir. Aquesta tarda he d'estudiar molt. Vaig estudiar un total de 20 minuts, màxim. Aquest cap de setmana, i això queda constància, que de veritat estudiaré. Ho dic de veritat, o sigui, aquest cap de setmana no sé quin dia, perquè no sé quin dia, però estudiaré. Em posaré moltes hores a estudiar, perquè he d'avançar molta feina. Molta, perquè llavors a més l'any 3 setmanes em surten plans i no sé dir que no, i he d'aprendre a gestionar-ho bé. Vale, noies, m'he tornat a vestir perquè anem a sopar fora, anem a fer una burger. Però us vull ensenyar com faig les miniatures. Ara estic penjant el vlogmas d'ahir, gairebé a les 9, o sigui 3 hores més tard del que els penjo normalment. Però bé, jo el que faig és obrir Pixar, obro Mosaico i llavors doncs trio les fotos que més m'agraden, vale? Que en aquest cas són aquestes 3. Jo poso el tamany 16 2.9, que és el de les miniatures, i llavors me'n vaig a Fondo, que és una aplicació on ja tinc el meu projecte aquí, que li dono a la càmera, li dono a Projects i llavors de Replace Only the Image. Llavors jo canvio la imatge, poso la de la miniatura del dia i ja tinc al seu lloc el que posa Vlogmas, que per tant si era dia 4 aquest és el Vlogmas 5, i a dalt doncs poso, jo què sé, tarda de contingut des de casa, jo què sé, no? Per definir una mica el vídeo. I m'ho guardo i ho penjo, bàsicament. Llavors això és una mica com faig les miniatures. Intento anar fent fotos durant el dia, perquè vulguis o no, doncs... Vlogmas 4, he posat un altre cop en el vídeo. Vulguis o no, doncs m'agradaria que les portades fossin una mica atractives. I, per exemple, ahir doncs, vaig poder fer captures d'un TikTok que vaig gravar, que va ser una tarda amb mi, i doncs clar, m'ha quedat molt bona la portada, encara que sigui tot des de casa, però bé. I això, no sé, hi ha dies que els vlogmas són molt més entretinguts que d'altres, perquè vulguis o no, doncs hi ha dies que faig moltes més coses que altres, però bueno, vulguis o no, estic gravant tot el meu desembre, també és normal que hi hagi dies, penso que
hi ha més coses a fer, hi ha dies que hi ha menys coses, us intento sempre explicar alguna cosa perquè el vídeo sigui una mica entretingut, en el d'ahir gairebé no vaig explicar res, això és cert, però bueno, ahir va ser un dia... Clar, també hem de tenir en compte que jo, a la que tinc un mal dia, em costa tirar, sabeu? Llavors, la que em passen com algunes coses dolentes, o em llevo ja malament, com és el cas d'ahir, que a més a més ja em vaig llevar malament perquè havia tingut un malson, bueno, un drama, doncs em costa a vegades remuntar-ho, i tot i així de gravar, no? Llavors, bueno, són dies que m'agradaria estar tota la tarda així, i no, perquè he de fer coses, això també és veritat que m'ajuda a fer més coses, no? Perquè vulguis o no és com, per demà de treure un vídeo decent i també com per mi, no? Per, fes alguna cosa amb la teva vida i no sé, vull dir, intenta arreglar el teu dia, no? Llavors, bueno, això, aquesta és una mica la xapa del dia. I res, aquesta setmana segur que venen coses més guais, espero, perquè tinc coses pensades que vull fer aquestes 2 últimes setmanes abans del Pareon de Nadal, així que ja us ho aniré ensenyant.